Les orenetes ja són aquí. Acaben d'arribar de les seves vacances a l'Àfrica. Estan molt cansades. Ha sigut un viatge molt llarg, 12.000 quilòmetres volant. Aquí és primavera. L'aire està ple d'insectes a punt de ser menjats i la temperatura és òptima. Només cal posar el niu a punt per continuar les vacances. I'm a pension completa.
dimarts com dimecres o dijous. El que més ens preocupa és que ens toquin els ous. I és que la criança és la mare dels ous. A l'Àfrica, al Japó, a Lloret i a Salou. Ens ajudeu? Vinga. Tant si és dimarts com dimecres o dijous, el que més ens preocupa és que ens toquin els ous. I és que la criança és la mare dels ous, a l'Àfrica, al Japó, a Lloret i a Salou.
tenim la mala premsa, que la nostra dieta és molt avorrida, que si mosques i mosquits, que si mosquits i mosques. Ara ho desmentirem, perquè la nostra dieta és com l'alta cuina. Un, dos, tres, i... Aquí s'acaba.